Els socialistes de Mallorca volen recolzar i donar el nostre màxim suport en el nostre candidat socialista en el municipi de Capdepera, en Rafael Fernández, i apostem perquè hi hagi una entesa entre Més per Mallorca i el PSOE perquè hi hagi un govern d'esquerres en el municipi de Capdepera. No entenem que l'actitud que està tenint Més per Mallorca de demanar escap del nostre candidat faci, provoqui, dugui a que acabem amb un govern de dretes després de tenir tant d'any de govern d'esquerres. Per tant, demanem que se recapaciti per part de Més per Mallorca per avui reiterar el nostre suport al nostre candidat i la nostra aposta per arribar a una entesa amb Més per Mallorca i PSOE per continuar en governs d'esquerres i polítiques d'esquerres en el municipi.